Per respondre té la paraula la consellera d'Empresa i Coneixement, la senyora Maria Àngels Chacón. Gràcies, president. Gràcies, diputada. Efectivament, s'aprovava aquest decret arreu també dels treballs fets de la taula de diàleg per evitar la conducta de trastorns alimentaris. I aquest decret, val a dir que és el primer a tota Europa, és el primer decret a tota Europa que permet sancionar a les pàgines web i xarxes socials aquest tipus de continguts. Per tant, doncs, Govern de Catalunya pioner en aquesta iniciativa. Arrel també de les col·laboracions que hi ha hagut, no només a l'Agència Catalana de Consum, també al Consell d'Audiovisual de Catalunya i també de l'Associació contra l'Anorèxia i la Bulímia, associació, evidentment, capdalt per aquest tipus d'actuacions. Teníem també aquest decret que ens donava cobertura a la legal, hem iniciat una sèrie d'actuacions. Hi ha hagut 9 denúncies, tant pel que fa a pàgines web com a xarxes socials. D'aquestes 9 denúncies s'ha seguit el procediment establert. Evidentment, hi ha un servei d'inspecció que comprova si realment els continguts són sancionables. Hi ha un requeriment de retirada. Aquí sí, val a dir també que detectades aquestes infraccions, hi ha hagut requeriment en el cas, per exemple, de Google, una companyia que no està instal·lada aquí, però a la qual hem requerit als Estats Units perquè retiri aquestes pàgines i, evidentment, ha procedit a la seva retirada. Per tant, doncs, celebrem que una actuació local té també abast internacional. Ens queda encara una pàgina web pendent de retirada, que és la d'Automatic ABC Ireland, i pot esdevenir, al final, si no fa compliment del requeriment, que hi hagi una sanció de més de 100.000 euros. Què és el que estem demanant? Properes passes. Primer, modificarem el codi de consum per actuar. Ara només podem actuar a nivell de trastorns alimentaris. Farem també que es pugui actuar qualsevol tipus de publicitat enganyosa. Tenim entrevista a Brussel·les per fer coordinar actuacions en aquest àmbit també i, evidentment, seguirem penalitzant i castigant tant a xarxes socials com a pàgines web com a qualsevol tipus d'iniciativa que promogui aquest tipus de trastorns tan greus per la nostra societat. Gràcies. Gràcies, consellera.